Com? Ah. Ara aquí tenim la Irene, posant-se el casc. Saludeu, noies! Fotrem les ulleres d'Eclipse. Aquí viene Irene en discordia, la última, pero siempre son rosilleras. Una palabra. ¿Qué tal los Pokémon, Irene? Miki, ¿qué haces, Nick? Está haciendo... What are you doing? Mira la otra. ¿Qué pasa? ¡Hombre! ¿Qué pasa? Ahí está. Pero tú farás vídeo horizontal o vertical, Miki? Horizontal. Ah, de acuerdo, de acuerdo. Vídeo, no short. Vale, vale. Yo por si acaso voy haciendo tomas. Toma, que toma, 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 toma. Ahora estás nerviosa. ¿Y ahora cómo puedo hacer para girarlo? ¿Y qué? Así, claro. Mírala. Payasa. Hola, estem avui aquí, A Montserrat, com no, però avui anem a fer una escalada. Què anem a fer, Laura? Avui anem a fer el gorro frigi la via Adrià. Però concretament per veure un fenomen que té aclaparat a part del món de l'exterior. Difícils i obstacles, però segles enrere no s'entenia aquest fenomen i causava pànic entre la població. Ara la ciència l'explica amb detall. A la Bau me li és igual. O l'eclipse que no es tornarà a donar fins d'aquí 180 anys, o sigui que serà l'últim que veurem. Intentarem pujar al Gorro Frigi, serà un bon lloc per mirar a l'oest, cap a l'horitzó, just quan estigui el sol a 4 graus sobre l'horitzó, veurem com la lluna es fica davant del sol i gaudirem d'un fenomen extraordinari. Muy bonito, me gusta. Estic suant molt. Està nerviosa. No res, que anem a fer la via Adrià, que ja heu vist, que aneu consultant algun vídeo del canal. Sí. Via de Quinto Bueno, ya más está, pasito. un minuto, estamos pasando el minuto. Ay, mierda, llevo un vídeo. Què tal? Morena. Està una estrella. a little bit lonely and you're never coming around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Every now and then I get a little bit terrified and then I see the look in your eyes. Every now and then I fall apart. Every now and then I fall apart. Every now and then I get a little bit restless and I dream of something wild. Every now and then I get a little bit helpless and Bueno, com anem, Irene? Home, els peus i els bessons trinxats i ja està el primer llarg. I ara comença el Miquel Àngel, el segon llarg. every now and then I get a little bit terrified, but then I see the look in your eyes. Every now Saludeu, and then I noies. fall apart. Som aquí! Every now and then I fall Tenim aquí el Miquel Àngel, Llarguet interessant, molt interessant. Hem patit una mica. però no passa nada. Aquí viene Irene en discordia, la última, pero siempre la primera. We'll be holding on forever, and we'll only be making it right, 'cause we'll never be wrong. Together we can. I ahí estaba tu. Ara ens fotrem les ulleres d'Eclipse. Home, jo me la posaria ja. Amb les ulleres. Y así ya sales a la cima con la gafa puesta. Llàstima que són molt fosques. Però bueno, va. I el monestir de fondo, que no s'ha acabat, T'he dit, Once upon a time I was Primeres gonna
expressions després de veure l'eclipse amb les ulleres. Ya, tío, me voy a una fiesta. Tío, estamos ahí, mira la luna, veo la luna. Uah, hem arribat superjust. Una palabra, ¿qué pasa? A ver, el cielo, ¿dónde está? Y el cielo, no se ve nada, se ve una bola. Bueno, hemos llegado justo para el momento. Estimats seguidors, followers, companyia, estem arribant al moment cúspide. Podeu veure el cercle de fuego, no se ve nada. Però bueno, les xiques escaladores. Irene, unes paraules. Unes paraules, mira-les. Estem molt contentes. Tinc ganes de fumar. Jo també. Doncs bé, ja ho tenim, a veure si continua l'eclipse i sí. Total eclipse of the heart. A total eclipse S'ha fet de nit! Podeu veure, impressionant. Quins moments. A veure, estas chicas escaladores. Hola. Oli. M'he trencat les malles. Importante, importante. Saluda, que sortiràs a la toma falsa. Pots fer propaganda del que tinguis. També. Sí, pots Defensa dir del algo. contingut en català. Sí. Bueno, aquí estem, és Eclipse 99,9, però bueno, ja ha fet rasca, no mires estrelles, però quasi. Quasi. Cap a baix que comença a apretar. Ala, Som-hi! Salut! vas-ho tu bé. Que saludem el Blai. Vamos. A tope! Apa, Il·lusió, va! Adéu! que vagi bé. Adiós. Se'n va. I se'n va. Adéu. I se fue. Irene, colágeno. I don't wanna go, but baby, we both know this is not our time. It's time to say goodbye until we meet again. 'Cause this is not the end. It will come a day when we will find a way. Violins playing and the angels crying. When the stars align, then I'll be there. No one will care about the more, 'cause all I want is to be loved, and all I care about is you. Este es el Geto, después de hacer la actividad. No se ve, pero estamos sudando como cerditos. Quiero llegar al cotxe. Són les 10:30 de la noche. compartint en castellà Ja. després, què? Veritat que el canal és en català, perdó. Català, clar i Repeat. Rewind. Rewind, pues això. Ja hem Estem una arribat. mica Ja hi suadets, som. però I n'hem mort. encara... Com ha anat? Noies, bé? Molt bé. Bé, no? Repetirem. Repetirem. No aquesta via, Ha sido durillo, poco durillo, pero bueno, no repetirem de pasa nada. Bueno, va, hasta luego. Angels crying when the stars. On està la fauna? Aquesta aparcat al cotxe aquí al costat. A veure, Esto te raya el cotxe, sí. que no sé, mira com mola la cabecita. Ja veieu, el tenim allà, desconnectem ja, que vagi menjant i agafi el cotxe. Doncs som-hi. I want your fire and your wrath. Miki está preparando la subida, el ascenso al Gros Rofrigi. Hola, Laura, digues hola a la meva família, que estic fent un vídeo per la família. Miquel Àngel, què n'opina vostè d'aquesta via? Doncs una via per ser Montserrat prou equipada, tot i que s'ha de navegar una mica, però anar fent. És una clàssica de Montserrat. Petit una mica. Mira com puja la pubilla. La pubilla d'Obro com puja. I want your fire and your rain. Miquel Àngel, amb il·lusió. Ha puesto la quinta marcha. Aquí fent l'últim llarg, abans de coronar el cim de el Gorro Frigi. Frigid Head. Oh yeah, Irene! Head. Oh!
What a views! Motherfucker. Ai, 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 ai. Ja puc anar jugant. I aquí tenim el Miquel Àngel fent una prova de qualitat de les ulleres. Qualitat de... Mala ulleres, qualitat. ¿qué tal? A ver, sí, Es de TV3, se ve nada. ¿eh? No veo nada, tío. Yo creo que se ve algo. It's time to say goodbye until we meet again. 'Cause this is not the end.